Bé, anem a resoldre aquest graf per al mètode de BFS i DFS. Recordar que els dos mètodes l'ús que tenen és recórrer el graf i buscar elements i sempre ens retornaran una seqüència. La seqüència serà sempre la mateixa si comencem des d'una mateixa base, mai pot variar. En aquest cas la base que posem és B1, sí? Bé, vale. El BFS. El BFS fa la recerca mitjançant l'amplada prioritària dels vèrtexs. Què vol dir això? Que seleccionem un vèrtex, en aquest cas tenim l'arrel que és B1, i a partir d'aquí començarem a explorar tots els veïns. Després, un cop tenim tots els veïns de B1, explorarem els veïns dels veïns de B1, i així successivament. Ho farem seguint-nos com normalment fem, pel subíndex menor. Primer posem aquí l'arrel, B1. Ara quin és el següent pas? Ja que tenim ara B1, hem de posar els veïns d'aquest aquí. B1. I tots els veïns per ordre de subíndex, sempre. B2, B3 i B7. Mentida, B4, perdó. Són aquests aquí. Un cop tenim això, hem d'agafar els veïns d'aquest. Veïns de B2, B8. Un cop tenim això, els veïns de B3. B3, veiem que també és un veí, doncs subíndex menor com sempre. B5, B7. Ara els veïns de B4. El veí de B4 és B10. Seguirem per aquí dalt, vale? Ara els veïns de B8. B8 només té un veí, que és B9. Ara els veïns de B5. B5 només té un veí, que és B6. I els veïns de B7 no té veïns, B10 no té veïns, B9 no té veïns i B6 no té veïns. Doncs ja hem acabat. Quan dic que no té veïns, em refereixo a que no té veïns explorats, sí? Si ens fixem, el codi que ens dona un BFS té tants vèrtexs com vèrtexs hi ha en el nostre graf. I així fem BFS. La resposta que he de donar és aquesta concatenació de vèrtexs. B1 a B2, B2 a B3, B3 a B4, així. No és que estiguin relacionats directament, sinó que simplement és una cadena de vèrtexs que heu de donar. No vol dir que sigui un arbre o quelcom. Simplement ens indica que la cadena és així. Bé, això per una banda. Ara farem el DFS. El DFS busca per profunditat, en comptes de per amplada. Què vol dir això? Que un cop seleccionem un camí, el seguim fins que no podem anar més enllà. Per exemple, en aquest cas, farem així. Després anirem tirant enrere, vèrtex a vèrtex, per anar a B8, després a B2, i si veiem que en aquests vèrtex que anem tirant enrere tenim altres camins que no hem explorat, els seguirem. Si no, doncs arribarem a B1. I a B1 hi ha altres que no hem explorat? Sí, doncs seguirem per aquí, etc. Com abans, marquem l'arrel, que és B1. Ara, seguit de B1, ens ve el B2, de subíndex menor, Ara ens ve el B8. Ara ens ve el B9. Heu vist que he fet aquest camí que he marcat aquí abans? Ara tenim enrere per veure si hi ha veïns. B8 té algun altre veí? No. B2 té algun altre veí? No. B1 té algun altre veí? Tornem aquí. B1 té algun altre veí? Sí. Quin és? B3. El veí de subíndex menor de B3 és B5. El mateix de B5 per B6. No podem seguir, doncs tirem enrere. B5 té algun veí amb un subíndex més baix? No. De fet no té cap altre veí que no estigui explorat. B3 en té algun? Sí, podem anar cap aquí, cap a B7. Doncs anem B7. Seguim tirant enrere, perquè B7 ja no pot donar res més. Tornem a B3, no podem fer res més per B3, doncs tornem a B1. Per B1 podem fer alguna cosa? Sí, podem anar cap a B4. Seguirem per aquí. Des de B4 on anem? A B10.
i llavors, com que no podem seguir cap enlloc, tornem a B4, tornem a B1 i veiem que ja no podem seguir per cap altre camí. Ja hem fet tota l'amplada, la profunditat del graf. Aquest codi que tenim aquí és el codi d'FS.